Avui és diumenge i si és diumenge toca arròs. Catalunya és un país de mars i muntanyes i aquest arròs també és una mica un mar i muntanya, amb la particularitat que tot el que porta està ja pelat i tallat petitet. Aquest és l'arròs que s'anomena normalment arròs parellada, arròs sec, arròs sense feina, arròs del senyoret, com vulgueu dir-ne. I ve d'una vegada que el senyor Parellada, en el cafè suís de Barcelona, va demanar això, un arròs que no li portés gens de feina, i d'aquí es va quedar el nom d'arròs Parellada. I això fem avui, un arròs Parellada. Per fer l'arròs parellada necessitarem un grapat de cloïsses, un grapat de musclos, mitja dotzena de gambes, un tros de secret ibèric. Hi ha qui en comptes del secret hi posa llom o hi posa pollastre desossat, o el que vulgueu, el que us vingui més de gust. Una sípia amb la seva melsa, 200 grams d'arròs, bomba, si pot ser, tomàquets madurs, una ceba, mig pebrot vermell, 3 quarts de litre de brou. Nosaltres ho fem a ull, aquí n'hi ha 3 quarts de litre, potser hi haurem d'afegir una mica o no posar-li tot. Oli d'oliva, sal, i acabarem amb una picada que farem amb un parell de grans d'all, julivert i uns brins de safrà. He començat pelant les gambes i separant els caps, i el primer que faré és, he posat un bon raig d'oli a la paella i ara doncs hi tiro els caps, que sofregeixin una mica, però el que és important és anar-los xafant, que deixin tot el suc a la paella, que és el que li donarà gust. He retirat els caps i ara volta i volta a les gambes. Les poso, els hi tiro un puntet de sal per sobre i ara tot seguit la presa ibèrica. També la poso i la salo. He vist que està talladeta a trossets petits, perquè així es mengen la mida de mossegada. Bueno, el secret ja està torradet, com ens agrada, i ho retiro i ho reservo també. He baixat una mica el foc i ara hi faig la ceba. Un parell de minuts i llavors ja tiraré els pebrots, el pebrot. La ceba ja comença a agafar calor i llavors hi tiro el pebrot. Torno a baixar una mica el foc. I ara deu fer uns 7 o 8 minuts que he tingut el pebrot aquí, que ja estan tovets, i tiro la sípia. La salo també una mica i que es vagi fent mica en mica. 5 minutets i ara és l'hora de tirar el tomàquet. En el tomàquet hi he afegit la melsa de la sípia. I això també a foc ben lent. I ja també hi tiro la presa que havia reservat. Tot això ara es vagi sofregint a poc. Ho he tingut 8 o 10 minuts. Mireu quina textura ha anat agafant. I ara ja hi tiro l'arròs. Ho remeno bé, que es nacari l'arròs, que agafi tots els gustos. I apagaré el foc i anirem a fer el vermut. Mentre fem el vermut, anem a fer la picada. Posem els alls, que els tallo una miqueta,
He tret el cor dels alls perquè no torni. El safrà i el julivert, que he tret els troncs. I ara això és qüestió de paciència i anar picant. Anirem picant el vermut i anirem picant la picada. Ja hem fet el vermut i ara és hora de tirar-hi el fumet. Jo li tiraré més o menys 600 o 700, però com que ho faig a ull, en tiro un a la picada per dissoldre. Escampo ben escampat. I la picada ho remeno ben remenat i també la tiro. I ara això necessita una cocció d'uns 18 minuts. Quan em faltin 3 o 4 hi afegiré les gambes, els musclos i les cloïsses que hem obert al vapor. Ara queden uns 4 minuts de cocció i anem a posar ja el peix, és a dir, les gambes, els musclos i les cloïsses, que amb la mateixa escalfor ja s'escalfaran. I aquí el tenim, molt bona pinta i molt bona olor. I com que ja està a punt per menjar, molt bon profit!